El passat 20 d'octubre, el govern de les Illes Balears feu públic la identificació del cos d'Aurora Picornell, localitzat i exhumat un any abans al cementeri de Son Coletes, al municipi de Manacor. Aurora Picornell era una jove d'ideologia comunista del popular barri del Molinar de Palma. Tot i la seva joventut, als anys de la Segona República es va destacar pel seu activisme i compromís amb el món sindical, l'antifeixisme i el feminisme. Aurora era polifacètica, escrivia articles de premsa, feia parlaments propagandístics, conferències, animava a les treballadores perquè s'organitzessin en sindicats, etc. El seu objectiu era construir una societat més igualitària, en tots els sentits. La seva veu crítica i perseverant resultava incòmoda. En iniciar-se la guerra, fou detinguda i conduïda a la presó de dones de Can Sales. Allà, pel seu carisma i tarannà decidit, aviat destacà entre el col·lectiu de dones empresonades. El 5 de gener de 1937 fou assassinada, juntament amb altres 4 dones, Belarmina González, Catalina Flequer i les seves filles, Antònia i Maria Pasqual. Aquestes darreres, mare i filles, conegudes com les Roges del Molinar. Aurora tan sols tenia 24 anys. Els picornells patiren una repressió exacerbada. Foren assassinats el seu pare i 2 germans. El seu company, Heriberto Quiñones, fou afusellat durant la postguerra. Durant molts d'anys hi havia el convenciment que Aurora Picornell havia estat assassinada al cementeri de Porreres, un dels centres neuràlgics de la repressió a l'illa de Mallorca. De fet, des del 2016, les tasques d'excavació i exhumació dels cossos de la fossa comuna de Porreres havien estat infructuosos en aquest sentit. A Porreres aparegueren moltes víctimes, però mai el cos d'Aurora. La troballa al cementeri de Manacor no era cosa esperada. Nosaltres, reunides aquí, volem retre homenatge a la seva figura i a totes les que foren com ella. Així, l'empremta i la memòria d'Aurora Picornell, testimoni de llibertat, mai no caurà en l'oblit. La nit de Reis del 37, tu, Aurora Picornell Femenies, a l'edat de 26 anys i sent mare d'una nina petita, sestressa de professió, cosidora en fil vermell i escritora de vocació, fores torturada i assassinada amb 4 dones més. 4 dones valentes com tu, valedores de feminisme, la llibertat d'expressió i el laïcisme de les institucions. Aurora, fores activista, defensora dels drets de les treballadores, sindicalista i dirigent del Partit Comunista a Mallorca durant la Segona República. Sense por, assenyalaves amb nom i llinatges a tots aquells explotadors que injustament tractaren a les dones i els obrers de l'època, que els malmenaven sense contemplacions. Tu això no ho podies consentir, no volies ser una simple espectadora inert. Eres atrevida i valenta, i feres la passa endavant tot i conèixer les conseqüències que et portaria a aixecar la veu. Lluitares amb les teves armes, les de l'oratòria i les de l'escriptura, per fer camí cap a la conquesta de molts drets socials que ara, gràcies a la teva passió per la justícia, podem gaudir. Però ho sabies, vas intuir quan et duien a morir, quan et duien a matar. Agafares un rodet de fil vermell i, amb serenor, prometeres a les teves companyes que si aconseguies sobreviure, fossis on fossis, els faries arribar aquell rodet de fil diminut. Però el rodet mai no va tornar. El teu cos fou trobat un 20 d'octubre a Manacor, a Sant Coletes. Ara sabem que fores amodida amb 5 tirs d'arma de foc, i allà esperaves, acompanyada de la teva ploma estilogràfica, segurament la mateixa amb la qual vas escriure tants manifests. I sí, et callaren, però tu no fores amodida, perquè les bales mai no podran silenciar les rodes. Els teus escrits són encara recordats i, per tant, tu segueixes tan viva com llavors. El rodet pot ser no tornar a casa, Aurora, però no t'angoixes. El tenim nosaltres i l'usarem per fer honor als teus esforços. Moltes gràcies.